furgonetes de la Policia Nacional entren, per sorpresa, al poblat. Un helicòpter els dona cobertura des de l'aire. Són imatges d'una complexa operació policial per desarticular la principal xarxa de subministrament de cocaïna de Son Banya, dels clans dels Valencianos i del Moreno, germà de la Paca. Els agents accedeixen on creuen que hi ha punts de venda i hi troben droga, sobretot cocaïna, però també marihuana i altres substàncies. Cerquen a qualsevol racó. Aquesta és, de fet, la tercera fase de la complexa operació Tank que havia començat feia mesos. Al setembre troben 5 quilos de cocaïna en un habitatge al centre de Palma. Setmanes després intercepten l'enviament de 2 quilos de cocaïna camuflats dins bidons de clor enviats per paqueteria. Finalment, troben petites quantitats de droga. Divendres passat, el nou escorcolls a Son Banya i feixos de doblers. Debajo del sofà, 36 billetes de 50. Els balanç són 7 detencions i 7 quilos de cocaïna interceptats. Els investigadors sospiten que mitjançant el sistema d'enviaments per paqueteria haurien pogut entrar 125 quilos de droga en el darrer any.